televisió. Moltes gràcies, Mestalla. Victòria importantíssima la d'avui en el Temple. El pròxim partit del València serà el dissabte que ve, visitant el Villarreal a les 9 de la nit. I tornem a jugar a casa el dissabte 22 de febrer a les 6:30 de la vesprada contra el Atlético de Madrid. Bona tornada a casa i amb un València sempre!